Vale, penso llançar una... Aquí hi ha la tirada difícil. Hòstia puta! Ah, no! No! No em matis! Vale, aquest mapa és molt petit i hi ha molts enemics, vale? Vale. Hi ha el màxim d'enemics. Hòstia puta! Traieu el cap per aquí, a la dreta. Vigila, a la teva dreta. No, no, no. He vist un contacte armat a l'esquerra. Un, Cony. tio. Recarrego. Però tio, què has fet? Hòstia, no tinc bales! Què és aquesta merda, copes? Està a rebentar, això. Ah, em maten darrere teu, mia! L'han matat! No, estic recarregant. Què és aquesta merda? No, puc recarregar! 37 en queden. Hem de repetir. Escopeta va de conya, per cert. Perquè no has d'apuntar, que és el més difícil. Ah, no, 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 que estic recarregat. No s'hi val. Tu, però és que, tio, mira el mapa i tens la tira de tangos junts. Vale, nois, ara això va en sèrio, Ara és quan comença... Només 3 enemics, no? 3 contra 3. Vale, amb mi. Vale. Avança, dia. Cobrint la darrere. Va, 7. Si jo cobreixo el darrere, tu cap a l'altre cantó. Avanço. Amb mi, amb mi, amb mi. Hòstia. En sèrio? Hòstia puta. On és això? Mierda. Ens han matat? Sí, tio. F. Ep. Endarrere, hi ha un tio. Llença frag. O stun. Frag. Ha vist la frag i ha arrencat a córrer, el tio. Cap a nosaltres, no? Sí, bueno, cap a fugint de l'explosió. A la dreta. Ve per la teva esquerra. Es mourà per la teva esquerra. La veig al fondo. Fill de puta, se m'ha escapat. Tio, no veig a ningú. Per l'altra banda, Basset. Per allà. Jo cobreixo el teu sector. Ha d'estar just a la nostra banda, però en paral·lel. Vull dir, al mirall, sí? A l'altura de dalt. A la mateixa altura que nosaltres. No veig ningú, No, perquè s'ha amagat. Hòstia. Hòstia puta, m'ha matat. N'hi havia un altre baix.